L'actualització de ChatGPT, que ja t'avanço que serà gratuïta. OpenAI acaba de presentar la versió 4o, una evolució de GPT-4 que marcarà un abans i un després en la interacció persona-màquina. I és que ara ChatGPT serà capaç de processar text, imatge, vídeo i àudio en temps real. Han ensenyat demostracions espectaculars, on es veu a ChatGPT fent d'intèrpret. Ci direbbero. She wonders if whales could talk, what would they tell us? Fent de professor Which side do you think is the hypotenuse? o ajudant a una persona amb dificultats de visió a demanar un taxi. I spotted one just now. Ara ChatGPT podrà modular la seva veu per imitar i expressar emocions. Can you take a guess at what I might be doing based on what I'm showing you here? From what I can see, it looks like you're in some kind of recording or production setup. Això és tan sols un tastet del que arribarà. Segons OpenAI, en les properes setmanes tant els usuaris de la versió gratuïta com els de la versió de pagament, els quals tindran prioritat i un límit